Us vull donar les gràcies per haver vingut, perquè mireu, tot això que esteu fent d'explicar la vostra experiència als alumnes d'Administració i Finances els servirà molt. Alguns no saben si fer una carrera universitària, si continuar fent un grau superior, si fer oposicions, si treballar, perquè ja poden anar al món laboral amb el seu títol. I les vostres experiències els serviran per poder decidir allò que més els agrada. Vosaltres, ara que ja porteu un any o més fora de l'escola, què podeu dir? Què us ha portat estudiar al Joan 23? Gemma? Jo crec que a mi, estudiant al Joan 23 m'ha portat a créixer com a persona. Molt bé. I a ti, Laura? A mi personalment a ser menys autònoma i poder treballar millor en equip. Molt bé. Jonathan? A mi m'ha portat a superar-me a mi mateix en tots els reptes que he anat trobant a la vida. I a tu, Judit? A mi m'ha ajudat a trobar feina. Marina? A mi, gràcies a Jesuïtes, el que he pogut és enfocar-me i decidir-me la meva carrera que volia. La veritat és que estem molt orgullosos, primer, de tot el que esteu fent i segon, de que vingueu a explicar la vostra experiència i que ens tingueu en el nostre cor.